Hola, amb aquest vídeo em començo una sèrie dedicada als pronoms febles. Les explicacions que faré estan pensades per persones que ja tenen una bona competència oral del català. En aquest cas, només per fer una introducció, em fixaré simplement en què són els pronoms febles, per què serveixen, quan els utilitzem o bé no es col·loquen. No ens fixarem en quins pronoms toquen en cada cas ni quina forma prenen. Això serà un altre vídeo. Molt bé, comencem llegint 6 frases que ja tinc aquí apuntades per veure quina impressió ens fan. Anem per la primera. 1. Em va dir que caminava coix, però quan l'he vist no caminava gens coix. Anem a la frase número 2. Com que m'ha sobrat romesco, duré una mica de romesco a ta mare. 3. Em nego a pagar peatge i espero que tu també et neguis a pagar peatge. Baixem, anem cap a la 4. 4. Si veus la Quimeta, dona a la Quimeta el llapis de memòria. 5. He rentat els llençols i quan m'has trucat estava estenent els llençols. I 6. Vaig trobar una cartera a terra i vaig obrir la cartera per veure què hi havia dins. Bé, què hem vist aquí? Què fa que aquestes frases no són naturals? Òbviament hi ha repeticions, no?, que parlant normalment evitaríem. I com ho faríem? Doncs justament fent servir els pronoms febles. Fem-ho, doncs, i substituïm-los. En la primera em va dir que caminava coix, és justament la paraula coix que es repeteix. Com podríem dir la segona part de la frase amb un pronom? Doncs em va dir que caminava coix, però quan l'he vist no hi caminava gens. Per tant, està clar que hem canviat aquest coix pel pronom i. La segona frase. Com que m'ha sobrat romesco, duré una mica de romesco a ta mare. Doncs romesco, de romesco a ta mare. Com podríem dir aquesta segona part de la frase? Com que m'ha sobrat romesco, en duré una mica a ta mare. El pronom en, per tant, substitueix de romesco, l'expressió una mica de romesco. Frase número 3. Em nego a pagar peatge i espero que tu també et neguis a pagar peatge. El que repetim aquí és a pagar peatge, és tota una frase subordinada. Em nego a això, em nego a pagar peatge i espero que tu també et neguis a pagar peatge. La substitució també és bastant clara. Em nego a pagar peatge i espero que tu també t'hi neguis. Aquí el pronom i substitueix a pagar peatge. Molt bé, i ara anem cap a la quarta frase. La de la Quimeta. Diu, si veus la Quimeta, dona a la Quimeta el llapis de memòria. Tenim la Quimeta a la primera part, a la Quimeta a la segona part. Com ho substituïm? Doncs, si veus la Quimeta, dona-li el llapis de memòria. Aquí la Quimeta és la destinatària del llapis de memòria, substituïm per li. La frase dels llençols. He rentat els llençols i quan m'has trucat estava estenent els llençols. Per tant, els llençols per una banda
els llençols per l'altra banda i la frase quedaria: he rentat els llençols i quan m'has trucat, els estava estenent. Però tenim una segona opció, no? Quan m'has trucat, estava estenent-los. Són dues versions exactament equivalents. En una el pronom va al davant i en l'altra el pronom va al darrere. I última, la cartera a terra. Diu, vaig trobar una cartera a terra i vaig obrir la cartera per veure què hi havia a dins. Doncs tenim primer que ens parlen d'una cartera que vaig trobar i després és la cartera que vaig trobar. Com substituirem aquesta segona part? Doncs vaig trobar una cartera a terra i vaig obrir-la per veure què hi havia. A dins. I l'altra manera alternativa seria: vaig trobar una cartera a terra i la vaig obrir per veure què hi havia a dins. Com en el cas anterior tenim dues opcions i podem posar el pronom la després del verb i també abans. Molt bé, doncs a través d'aquests exemples ja podem deduir una miqueta què són els pronoms febles, no? Doncs són paraules, són elements que substitueixen a vegades un nom, un adjectiu, una frase equivalent, podria ser un adverbi, que en general són complements del verb. I com són? Doncs són partícules àtones que no tenen accent fònic, per tant, i que es llegeixen juntes amb el verb, com si formessin una sola paraula amb el verb. I caminava, enduré, m'hi nego, obrir-la, els estava, etc. Mirem ara la col·locació. On es posen? Doncs fixeu-vos, la frase 1, veiem que i va abans del verb, i caminava. En el cas 2, enduré, també davant del verb. En el cas 3, també t'hi neguis. En general, en formes conjugades, el pronom va al davant. Però si mirem les frases 5 i 6, veurem que poden anar al davant i al darrere. Què tenen en comú les 5 i 6? Doncs que es tracta de perífrasis verbals, és a dir, més d'un verb, en aquest cas 2, que un depèn de l'altre. Per tant, els estava estenent-los, vaig obrir-la, la vaig obrir. Per tant, aquí resumint, pot anar al davant o al darrere quan tenim una forma perifràstica. Amb què? Doncs aquí hem vist amb l'infinitiu, hem vist també el gerundi. Són els dos casos, els casos en què pot anar al davant i al darrere. A la frase número 4, en canvi, dona-li el llapis, es tracta d'un imperatiu. Quan tenim un imperatiu, el pronom el posem ja automàticament al darrere. Això no passa només amb l'imperatiu, sinó que també passa justament amb l'infinitiu i el gerundi, quan van sols, no en forma perifràstica. Aquí l'imperatiu, per exemple, el verb donar és dona-li. Un exemple d'infinitiu, per exemple, seria veure-la. Veure-la em fa mal. Veieu? Aquí només pot anar al darrere.
el gerundi. Veient-la em vaig desmaiar. També, quan hi ha un sol gerundi, quan sol imperatiu, un sol infinitiu, va al darrere. Molt bé, ara aprofitem la frase 6 també per fer una observació important. Veieu que aquí el pronom la, quin complement substitueix? Doncs substitueix la cartera. Tot i que l'antecedent, quan ha aparegut per primera vegada la paraula cartera, era una cartera. Però l'hem de substituir per la, perquè és la cartera. No ens hem de fixar en l'antecedent, sinó en el complement que tenim present. Fixeu-vos que si aquesta mateixa frase l'haguéssim de substituir la primera part per un pronom, faríem servir el pronom en. Vaig trobar una cartera en vaig trobar una. I això passa molt sovint, que l'antecedent i la repetició de la paraula que dona pas a la substitució per un pronom no té la mateixa funció i per tant no substitueix pel mateix pronom. Molt bé, doncs en aquesta introducció ja hem vist més o menys què són els pronoms, on es posen i com es col·loquen respecte al verb. En el proper vídeo el que farem és veure altres casos típics en què apareixen. Sobretot no us ho perdeu. I res, i mentrestant, si teniu algun comentari sobre algun aspecte concret o algun dubte, doncs podeu tranquil·lament escriure'm a aquesta adreça.